La instal·lació del nou vas d'abocament a Beuda per allargar la vida de l'abocador almenys durant els pròxims 5 anys està pràcticament acabada i de fet ja s'hi han començat a abocar residus. La previsió és que s'acabi ja pràcticament. De fet ja estem utilitzant la part adequada del vas per posar residus i estem acabant les últimes, els últims serrells de l'obra d'aquesta obra, de, de, de modificació. Els treballs de condicionament de l'abocador han costat 800.000 euros finançats per l'Agència de Residus de Catalunya. Han comportat la impermeabilització del vas, el drenatge per portar els residus líquids fins a la bassa de tractament, la interconnexió de xemanelles per donar sortida als gasos i la construcció d'una bassa d'acumulació de residus líquids. Amb aquests treballs pràcticament acabats, l'abocador comarcal afronta encara dues actuacions pendents. Una d'elles és la millora del sistema de tractament de lixiviats, els residus líquids generats per l'abocador. Els treballs que es troben en la primera fase han d'ampliar la capacitat de tractament dels residus líquids. Fins avui el tractament era al voltant d'uns 15, uns 15 metres cúbics dia i passarem a tenir un tractament al voltant d'uns 40 metres cúbics dia. Eh, una mica més que doblem el tractament. I per poder treballar en condicions eh, tranquil·les en aquests períodes d'increment de pluges, etc. Aquesta segona actuació també ve finançada per l'Agència Catalana de Residus, costa uns 200.000 euros i porta lligada una última actuació, l'aprofitament del biogàs que es genera per la fermentació de materials orgànics. Aquest últim projecte ha rebut 35.000 euros procedents dels ajuts PIMA Residus de l'Estat. Aquests treballs consistiran en la instal·lació d'una caldera que escalfarà els lexiviats abans del seu tractament. Això permetrà augmentar la capacitat de tractar els lixiviats, sobretot durant els mesos d'hivern. Els sistemes de tractament estan en la part més fonda de l'abocador, en una zona que a l'hivern és molt freda. Per tant, nosaltres el que teníem, o tenim és un problema que a l'hivern tenim una capacitat de tractar lixiviats molt baixa. Amb aquesta millora tècnica que estem preparant, el que aconseguirem és una estabilitat eh, clara durant tot l'any en, el, en la capacitat de tractament, perquè el que farem és estabilitzar la temperatura, una temperatura estàndard, per entendre'ns, sempre més o menys igual, amb la qual cosa el nostre rendiment o el rendiment del sistema serà molt més eficient. El Consorci Sigma preveu que les dues actuacions de millora del sistema de tractament de lixiviats acabaran entre el juny i el juliol d'aquest any, per tal de poder-los aplicar quan tornin a baixar les temperatures.